de la informació, què tal, com estem? Avui soc aquí amb l'Aida. Hola, Aida, què tal? Hola, molt bé, i tu què tal? Bé, ella es dedica sobretot al món de l'actuació i, entre altres coses, ets cantant d'anime, oi que sí? Exactament, li diuen Annie Singer, que ve d'anime, i Singer, que és cantant. Llavors ja tenim fins i tot l'etiqueta. I quan fa que cantes anime? Des de petita, potser? Sí, la veritat és que sí. No sé, tenia potser 12 anys, o fins i tot abans, quan estava al K3 o 3XL i tot això. Però clar, a nivell professional, la primera vegada que vaig cantar anime en un escenari va ser en un grup de rock, ara fa potser 4 o 5 anys, que dintre feien power metal i dins de tot el setlist havien posat una cançó de Nana, que és un anime molt xulo. El grup en el que estic ara es diu Dark Tennis, de la deessa Àrtemis i de Dark, es diu Dark Tennis. I ara d'aquí, la setmana que ve, en principi, comencem a gravar el CD, és metal sinfònic, així que aviat podrem ensenyar el que fem. Molt bé. I el tema de cantar en general, t'ha agradat sempre? Sí, saps aquestes coses que t'agraden tant que et fan molta por? Llavors és com que ho veus com un somni impossible i no dius res fins que arriba un punt en la teva vida que ja dius, ara és el moment, i dius, va, ara ho intento, ja no tinc por. I això és el que em va passar, vaig acabar d'estudiar interpretació i vaig dir, anem a fer cant, que és el que sempre havia volgut fer. I d'això fa ja 9 o 10 anys. Encara em fa una mica, és a dir, o tinc un escenari o un moment on sí que ho he de fer, o no soc una persona que comenci a cantar, perquè sí, diguem, no? Que hi ha gent que és cantant i la trobes que està cuinant i cantant i tal. Doncs a mi encara això em fa una petita, no vergonya. Perquè ets tímida, Sí, en realitat. sempre ho he sigut. El que passa és que al final, no sé què em va passar, em vaig transformar i tinc hi ha una barreta de socialització que a vegades oscil·la cap a més o menys, però bé, ja ho porto bé. De petita sí que no m'atrevia ni a demanar quan valia una cosa en una botiga. Per sort això està superat. Sí, perquè tu ara, de fet, vas a esdeveniments, oi que sí? El Saló del Manga i tot això. Exacte. Sí, al Saló del Manga, he anat també al Tarraco Manga, al Sarrià Manga. Ara al gener m'han de confirmar unes dates per Concert de Sant Vicenç dels Horts i esperem que al Saló del Manga també tornem a estar aquest any. L'any passat va ser molt emocionant, molt maco, i a veure aquest any. Molt bé. Tu també ets actriu. Has participat en curtmetratges, oi que sí? Això ho veurem bé. Doncs, a veure, jo vaig estudiar periodisme i després vaig acabar, perquè tenia un primer cicle de publicitat, i vaig acabar la carrera per la UOC, per tant, realment soc periodista i llicenciada en publicitat, i després em vaig posar a fer interpretació. Vaig dir, vale, ara que m'he d'adaptar al món laboral, què faig? Doncs estudiar el que realment m'agradava. Ja tinc allò que sempre m'ha dit, has de fer una carrera. I aquestes coses que et fiquen al cap, que estan molt bé, però potser tampoc no... Hi ha altres opcions a la vida que no treure 2 carreres. I vaig dir, va, estudio interpretació, i des d'aquí que vaig perdre també més la por. Vulguis que no, t'ajuda, periodisme t'ajuda, publicitat no, però vaig fer publicitat pensant que podria dibuixar, perquè jo abans dibuixava i va ser que no era gaire creatiu. I des que vaig començar interpretació doncs he fet una miqueta de tot, curtmetratges, he sortit en algun videoclip, hem fet figuració, que això, figuració ho pot fer tothom, perquè al final t'apuntes i si per perfil els encaixes i necessiten gent vas allà a fer bulto i et paguen una merda, no sé si es pot dir, però et paguen alguna cosa i he sortit en una pel·lícula, però de fet és molt complicat, és molt difícil, hi ha molta gent, el món és el que et comentava abans, el món artístic és molt complicat, t'ha d'agradar molt, has de tenir molta força i moltes ganes d'aixecar-te del terra quan et tiren, perquè és molt fàcil caure i pensar que la culpa és teva i que no va suficient i no és així. A vegades necessiten un perfil determinat, una veu determinada, una alçada, una edat i no té res a veure amb tu. Llavors és molt difícil d'entrar, però sempre hi ha coses que pots fer.
Per exemple, vam fer un projecte d'un curtmetratge que es diu Hammer, Hammer the Short Film, i ja està a YouTube. I aquest el vam presentar un munt de... Ens van acceptar a festivals d'aquests de terror i tal, i vam estar a punt que estigués a Amazon, però finalment sempre m'han agafat en papers molt... que jo considero que, òbviament, jo tinc una part molt gòtica, però encara que avui no es noti, però no m'hi veig tampoc tant com perquè no m'agafen com la nena bona, que és el que sempre he pensat. És com si ets la nena bona però després ets la dolenta. Al final sempre tinc aquest perfil. I ja m'agrada, però és curiós. Bueno, així potser surts del, diguéssim, del teu hàbitat natural, no? També. Sí, a mi a més m'agrada molt la fantasia i tot el que... Jo soc molt fan també d'Anne Rice, que és l'autora d'Entrevista con el vampiro, i totes aquestes coses m'encanten. Sabia antes de ciutat, tot el que és fosc. I on vas estudiar interpretació? Una escola que hi ha a l'Hospitalet, que es diu el Plató de Cinema, i allà vaig cursar, eren 3 anyets, interpretació davant de càmera, però fèiem les dues coses, fèiem teatre i cinema. Vale, pensava que m'anaves a dir, per exemple, la Casa del Cine, que està a Barcelona, i bueno, és més coneguda, però bueno, mai està de més conèixer llocs nous. Està a prop del Gran Via 2, o sigui. Ara posem un pip, no? Perquè si estem fent publicitat d'alguna cosa, t'hauran de donar una subvenció o alguna cosa. No ho crec. Però bueno, agraeixo l'ajuda. Jo dono idees, per si algú... I alguna vegada heu hagut de posar diners per aquella que gairebé arribava quan vau haver de posar molts diners? Doncs això ja ho va fer un dels productors, que era també amic nostre. Sí que vam posar, més enllà dels diners que vam aconseguir amb el Verkami, també van haver de posar diners perquè quan et presentes a un festival has de pagar. Sí, ja, és aquesta mania. I pagues i dius, ostres, tu, bueno, ho puc entendre, però clar, fa que molta gent que no té diners, que a nivell artístic pràcticament ningú té diners, o hi ha gent amb molts diners o gent que no té res, ja no tenen accés per poder mostrar la seva feina. Però vaja, així funciona el sistema. Ja, el sistema capitalista, no? Sí, malauradament tot és qüestió de diners. Llavors el teu gènere musical preferit per cantar és el metal? És el metal, m'agrada molt la música de musicals. Sí. Els clàssics, Dream, Memory, aquestes cançons m'encanten. I a veure, jo soc molt fan de la música japonesa. Crec que el meu projecte també fos... L'anime m'agrada molt, però em passo els dies escoltant música japonesa. J-rock i J-pop. Això, J-pop t'anava a dir. El millor que tenen els japos, tenen una producció de l'hòstia, llavors tot sona bé, però sí que a nivell musical tenen una gran riquesa. Aquí, per exemple, escoltes un grup de música i és el mateix estil tot l'estona. En canvi, allà et trobaràs que una cançó és rock, l'altra és pop, l'altra és jazz, l'altra és blues o fins i tot hi ha algunes cançons urbana que com a mi no m'agrada, doncs no les volia esmentar, però el rap sí m'agrada, el reggaeton i aquestes coses, la gent que em coneix ja sap que no. Però vaja, és això, no? Però sí que la música era molt diferent, sobretot quan era petita, i et descarregaves la música per l'Emule, Ares i aquestes coses. I clar, escoltava la música que sonava per aquí i a mi no m'agradava. Llavors els japos era com un nou món, perquè a nivell d'harmonies també són molt diferents. Hi ha molta més, és això, varietat. És una indústria molt més gran, és que al final aquí estem molt enrere. Estem molt enrere, malauradament. Però cada vegada anem avançant més, penso jo. Sí, però crec que és un país que li falta cultura. I a mi la primera, Vull dir, jo crec que si haguéssim tingut des de l'escola mateix... Primer, hauríem d'ensenyar-nos a estimar la nostra llengua, això per començar, perquè no es fa. Faig classes a instituts
i costa moltíssim que la gent et parli en català i la política en això no ha ajudat gens, més aviat ha fet bastant de mal i en un país en el que no estimes les teves pròpies llengües, inclòs el gallec o l'euskera, ja anem malament. Això d'una banda. I després que vas a l'escola i a les classes de música t'ensenyen el triangle o La flauta. La flauta, que la meva gata es tornava boja, pobreta, i jo crec que els veïns també. Sí. En aquell moment vivia en un pis i entre la gata i els veïns jo crec que no em van tirar pel balcó de miracle i el xilòfon, que mai et van ensenyar les notes del xilòfon. Començaves a tocar així només perquè toquessis un instrument, però ara sí que he vist que hi ha escoles on hi ha pianos, hi ha guitarres, i en això crec que sí que anem millorant, no? Com deies, però jo crec que està mal plantejat tot el que és l'educació. Perquè al final l'important de l'educació no hauria de ser treure una nota, sinó que realment el que tu aprenguis et serveixi i que els nens acabin gaudint. I anar a l'escola per mi era un rotllo. Jo hi anava i treia bones notes perquè és el que havia de fer. Clar, el teu deure. Però ja està, vull dir, és que no m'agradava música. A mi no m'agradava la classe de música. O sigui, com és possible? Clar, és que la classe de música, almenys aquí a Catalunya, s'ensenya sobretot música clàssica. Sobretot, que després a l'hora de cantar en grup i tal sí que canvia una mica. Però nosaltres no cantàvem, només tocàvem la flauta. A primària sí, a nosaltres a primària sí, a l'ESO ja fèiem cançons més grupals i ballàvem i tot, sí. En la meva escola això no vam tenir, és molt llàstima, la veritat. Sí, jo recordo que vam cantar cançons de Gris. A tu que t'agraden els musicals? Sí! Mira, vam cantar cançons de Gris. Gris m'encanta. Ostres, doncs mira, veus, amb això almenys la cosa millora. Però crec que és això, no? Moltes vegades hi ha molts nens, que ara ho veig, i molta gent adulta que m'ho ha comentat, que és que bueno, no treia bones notes, jo suspenia, em va posar un 4 en 8, ja no vaig continuar amb el batxillerat, coses així que dius, ostres, però si ets una persona superintel·ligent i supercapaç, què t'ha passat, no? Bueno, doncs que a l'escola jo era dels tontos, no? O sigui, quin concepte tenim de que els nens que no treuen bones notes són tontos. Ells mateixos, una noia amb dislèxia em va dir, bueno, és que yo soy tonta porque tengo dislexia. I li dic, ei, para, no ets tonta. Ni molt menys. Tens una altra forma d'aprendre. Vull dir, ostres, crec que ho estem fent malament en aquest sentit. Evidentment, hi haurà coses que estaran molt ben fetes, I hi ha professors que realment hi posen tots els seus esforços i la seva ànima en que tot surti bé. Però molts d'altres, jo recordo 2 o 3 professors comptant la universitat. Clar, és que n'hi ha que sí que tenen aquesta vocació, però n'hi ha d'altres que només volen una professió. Que els solucioni la vida i ja està. Ah, exactament. Això també passa. Les matemàtiques a mi sempre m'han costat molt i mira que tenia un professor que era molt maco, que jo i la meva millor amiga estàvem enamoradíssimes d'ell, però ni així podíem treure més d'un 6, També s'ha de dir que aquí vam fallar també una mica nosaltres. I ara tot té un significat diferent, tenim les xarxes que fa molt poc temps que les tenim, per tant no sabem com això què els provocarà als nens, com els afectarà en el seu aprenentatge, en les seves relacions. L'important és que també hi ha nens que tenen molts problemes a casa perquè els seus pares no hi són, perquè treballen, perquè tenen dificultats de tota mena i al final el que necessiten els nens és ajuda. I per això classes de 30 nens no pot estar per És que és una quantitat molt alta, Molts, i sí, és això, si és una escola amb certes dificultats i ja els hi veus que alguna cosa els hi passa. I no tots tenen la confiança per explicar-li als professors. No tots són igual d'oberts. Exacte, llavors crec que hi ha una feina allà que quan els pares, per la raó que sigui, no estan on han d'estar, els professors que tenen, els que poden, doncs s'involucren més a nivell personal i a vegades és bo i a vegades no. No sé com dir-te, vull dir, jo he vist nens destrossats perquè la seva situació familiar és terrible. Sí. I no pots fer res. Només donar-li suport i animar-los i
i estar allà pel que necessitin, però al final el curs que ve potser ja no hi són i jo estic una hora amb ells. Clar, donar suport psicològic. Jo no soc psicòloga tampoc, no? Però el psicòleg de l'escola tampoc no crec que funcioni. Bueno, no totes les escoles tenen psicòleg o psicòloga. Això és una altra realitat. Sí. No, hi ha professors espectaculars, que realment tant de bo els hagués tingut jo. Però, què hi farem? Ja. La comunitat educativa ara intentant assassinar-me. Bueno, tornant al tema dels animes. Sí! Quin és el primer que et va fer decidir cantar? El primer que recordes, no? Que dius, ostres, això mola, ho vull cantar, saps? Sailor Moon. Sense dubte. Va ser no el primer anime que vaig veure, perquè jo abans de Sailor Moon era superfan de les tres persones. Ho tenia tot, la caseta, les nines, la roba, les llibretes, tot. O sigui, em flipaven, i encara ho tinc guardat perquè no llenço res. I ens van portar amb el col·le a veure on feien la sèrie i tot això, va ser espectacular. Però va ser Sailor Moon el que realment em va impulsar a dir, ostres, jo vull estudiar doblatge perquè vull fer les veus dels personatges i vull cantar els openings i els endings, que ara ja no es tradueixen, per tant, dius, mare meva, arribo una mica tard, no? Bueno, es fan adaptacions, oi? Exactament, per això les fem, perquè som uns nostàlgics. Llavors, crec que ajuda molt també a nivell d'immersió lingüística. Jo recordo que potser hi havia nens que no parlaven mai el català, però la cançó se la saben en català. Sí. Ara els hi poses la cançó del Doraemon, però ¿esto qué es? Pero esta no, es en castellano. I jo, oh! Això em va passar quan em vaig treure el carnet de monitor fa 5 anys, no sé quan, 4, jo què sé. I em vaig quedar, la gent no veu el Doraemon en català perquè l'han tret. L'única cosa que ha durat ha sigut el Conan, per sort. I Voladra. I Voladra, però no sé si la fan. No, fins fa no tants anys. Bueno, l'ha repetit bastants vegades, però així en català, l'única cosa que ha continuat quan el 3XL se'n va anar a Pastafang i el K3 i tot això, ens va quedar el Conan, que Catalunya és el català és la llengua amb més capítols centrats diu Conan. Sí, ho vaig llegir. Llavors la gent es queixa perquè la pel·lícula l'han estrenat només en català. Sí, ja, és normal. Qui diu que el català no ven, És una qüestió de que ens ofereixin també molt més contingut en català. Bueno, i One Piece també és popular aquí, realment. One Piece és, ara que s'han estrenat tot just també el live action, es veu que va explicar un amic que l'Eiichiro Oda, l'autor, ha supervisat aquesta producció. De moment les crítiques que estic llegint són bones, jo només he vist un tros perquè estic esperant per veure-ho amb més gent, però resulta que va dir l'Eiichiro Oda que els seiyus, que són els actors i actrius de doblatge originals de la sèrie, havien de ser també els oficials de l'adaptació. I es veu que està genial també veure-ho en japonès. Ho sento, no està en català, ni els subtítols. Hauria estat molt bé. Però ho veig difícil, Netflix li falta molt per adaptar coses al català. Ara la gent jo ho veuria en català, clarament. A més, el doblatge en castellà d'aquesta no m'agrada. No ho hem vist. El que vaig veure al final ho vaig canviar a l'anglès. Al final és l'idioma en el que l'han gravat i estava molt millor. Però és una qüestió de gustos, també. Clar. Bueno, i de lo que s'acostumi a l'oïda. Sí, i tant. Sí, nosaltres ens hem acostumat a escoltar l'opening i l'ending de Doraemon en català, per exemple. Sisplau, però és que amb el Shin-chan va passar el mateix. Sí, i tant. Vam perdre, hi ha entre la nostra generació i tots els nens que han anat passant durant tots els anys que no hi ha hagut l'anime en català, tot això s'ho han perdut. Tot allò són generacions que no han tingut aquesta opció de veure aquesta opció d'oci, no? Que al final moltes vegades queda el català relegat només a l'escola. Sí. No ho anem bé.
fins i tot la gent que som conscients i volem que l'idioma es segueixi parlant moltes vegades o parlem malament, imagina't. Sí, pensa que hi ha gent que es treu al batxillerat i no sap parlar català, però té el C1. Però vaja, la qüestió és que sort que ara hem tornat a tenir anime en català. Llàstima que no es mantinguin a la web de l'X3, perquè els primers capítols de One Piece me'ls he perdut. Però vaja, que ja tenim un altre cop, per fi, One Piece, la nova de Sakura, l'antiga de Sakura. Espero que es puguin recuperar totes aquelles sèries que alguna vegada vam poder gaudir, perquè és que no, és molt difícil de trobar-les. Sí, a l'SX3 s'està fent molta feina. Sí. Per recuperar sobretot els antics a l'hora boomer. Sí, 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 totalment. Ara els hi falta Sailor Moon. Missatge pels de dalt. Sí, sí, totalment. Però ja hem fet molt. Hi ha algun més que volguessis que tornés? Utena. Que ho feien altres XL. La Janna, la lladre kamikaze. La Doremi. Sí. Estaria molt bé. És un clàssic, la Doremi. Sí, sí. I ara no sé si m'estic deixant algú. Arc de Lat em va encantar, és una sèrie que no coneix pràcticament ningú. A mi m'agradaria que tornés Kochikame. Ostres, l'havia oblidat completament, és veritat. Feien al migdia. Sí, exacte, per dinar, a l'hora de dinar. Sí. I, bueno, Slam Dunk o Cinturó Negre, també. Pot ser, que arribin, qui sap. Jo crec que sí que això té més possibilitats. Ara la Ginger, Cinturó Negre, crec que el tema del manga en català, no sé com ha quedat, però no pintava bé. No sé què faran. Però vam fer tots els episodis d'anime en català, oi? Sí. Doncs bé, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en una altra ocasió. Fins aviat. Adeu! Adeu!